Ningú volia quedar-se sense el seu tatuatge perquè ja és aquí la Festa Major de Viladecans 2015 i comença, com és tradició, amb el pregó des del balcó de l'Ajuntament. La marxadora olímpica Bea Pascual ha estat enguany l'encarregada de dirigir-se als viladecanencs amb un missatge ben clar. Que gaudeixin a tope, que són només 4 dies i que ja fins l'any que ve no tornaran, o sigui que cal gaudir molt, que ara ja comença tota una vegada la rutina i que el temps ens respecti i ja està. L'altre convidat d'honor en aquestes festes és l'alcalde de Saint-Herblain, localitat francesa agermanada amb Viladecans, que ha vingut acompanyat per una delegació que visita per primer cop la nostra ciutat. Mon impression de la première visite à Viladecans, que je ne connaissais pas, c'est une ville animée, dynamique, ambitieuse, où il y a la volonté à la fois de développer la ville et en même temps d'augmenter, d'accroître la qualité de vie pour les habitants. Donc ce sont des objectifs qu'on partage avec Saint-Herblain. El temps ens ha acompanyat i ens ha permès iniciar aquest pregó, com és tradicional, a la balconada de l'Ajuntament, de la Beatriz Pascual, que torna amb molta força, amb moltes ganes de superar l'operació i de posar-se en marxa per guanyar i per anar a les Olimpiades i tindre uns excel·lents resultats. També estem molt contents del fet de poder acollir per primera vegada a l'actual alcalde de Saint-Herblain, que no havia estat mai a la ciutat encara, que hem tingut ocasió també de parlar de com retomar l'agermanament, de com preparar dintre de 2 anys el 25 aniversari de l'agermanament entre Viladecans i Saint-Herblain. Un conjur col·lectiu ha despertat el mamut de la letargia estiuenca en la ja clàssica espantada, on castellers, grallers, timbalers i ballarins han posat la cirereta a aquest inici de festa major.